Avui necessito urgentment, sense falta, si us plau, doneu-me ja la clau d'una calaixera. Com aquella de l'àvia, de fusta fosca al damunt de marbre i, habitats per corcs, 4 calaixos al servei de la clau. Sempre amatents, sempre obedients. Al calaix petit de l'esquerra, ben rebotits, hi posaré els que saben ben bé on comencen i acaben del meu pit tots els neguits. Embellidors excel·lents de l'escot, llevat que siguen dels d'esport, que ara en diuen top. El top negre, fort, de licra, que no pesa ni mica, sempre suat, corrent amunt, trescant avall, amb molt de suport, fa un doble salt mortal i d'amagat a terra al calaix central. Allà, amb tovalloles de dutxa, un barnús amb caputxa, de la nit les camisoles i molts mitjons gastats de les soles, sobre un castell impossible de calcetes, el top enxaneta fa les seues malifetes. Les calcetes que se m'esbaloten. Se'ls desfan els llacets, les puntes se'ls caragolen, les de setí tremolen i les transparents, la veritat, avui voldrien no ser-ho tant. Enmig d'aquest desori apareixen valentes, fortes i amples de goma, les del gat estampat, que li planten cara, les petegen, les gatinyen i de retop i han fet fora del calaix el top. Al calaix petit de la dreta, amb un calçador si cal, hi faré entrar mans i mànigues de camises i samarretes, dits i forats de guants i mitenes, pics i ratlles de les mitges de llana, sempre colorides i ben divertides, que són per al cap de setmana, quan la feina no em demana. I, finalment, el calaix de baix, gran i agraït, l'ompliré de somnis i desitjos de la nit. Gira la clau, obre, què hi ha? Res dius? Tanca. Gira la clau, obre, flaira, que no sents l'olor de sabó de les 1000 besades que et faria si les nostres galtes se trobessin sense pressa un dia? Tanca. Gira la clau, obre, escolta, que no sents els sospirs que van d'avançada cada cop que penso que vull fer-te una abraçada? Tanca. Gira la clau, obre, mira, que no hi veus els colors del port? El blau intens del cap al tard i el rosa brillant de la matinada, senyals que la nostra primera nit ha estat finalment conquistada? Avui necessito urgentment, sense falta, si us plau, doneu-me ja la clau d'una calaixera.